La Clínica Joanet de Menorca està realitzant 1.000 proves d'anticòvid cada dia aquesta setmana, entre PCR i test d'antígens, 200 més que la setmana anterior. Les cues a la porta del laboratori són constants, la majoria són turistes estrangers que necessiten la prova per completar el seu informe de salut abans de tornar al seu país. Però la demanda de clients locals ha augmentat sensiblement per l'increment de casos. Hay gente que dice, bueno, como mi amigo ha tenido contacto con otro y yo estuve el otro día con mi amigo, también me lo hago. Entonces, claro, se saturan las citas y así estamos, con tantas citas cada día. Una prova PCR val 75 euros i un test d'antígens 30. Amb aquesta darrera, el client té el resultat en 15 minuts i es lleva la preocupació d'un possible contagi, una funció que les farmàcies també esperen complir a partir de la setmana que ve, quan l'Estat els autoritzi la venda de tests ràpids. La cooperativa farmacèutica de Menorca ja té la comanda feta. Es preveu que el preu sigui inferior a 10 euros. Tenen l'estoc preparat per enviar-lo aquí a Menorca, però ho tenen retingut fins que no surti la normativa, no ens ho poden enviar. En quan surti la normativa, que esperem que sigui una mica ja, que no sigui massa tard, pues en 3-4 dies tindrem el gènere aquí i estarà a les farmàcies de Menorca. La comercialització de tests a particulars arriba amb un any de retard respecte d'altres països de la Unió Europea.